El tastautor segueix la mateixa tònica que en anys anteriors. Es combina la fórmula d'un grup de renom amb un grup de nova fornada. En aquesta ocasió compartien cartell el reconegut Adrià Puntí amb Xavi Elias. L'artista, que ja va passar el mes de juny pel Tarambana, tornava a Cardedeu i ho feia dins aquest cicle que ja és un referent a la comarca. A més, des de la sortida del seu disc de debut, La Set de la Balena, Xavi Elias ha passat per diverses sales i festivals de renom, des de la Sala Liogàbal de Barcelona fins al Festival Estrenes de Girona, el Pop Art d'Arbúcies o el Mercat de Música Viva de Vic, festivals que l'estan donant a conèixer entre el públic català. A Cardedeu ens va presentar el seu primer treball, 12 cançons que han enllaçat amb sensibilitat i que ens parlen de temes quotidians però vistos des d'una perspectiva fantàstica. Un imaginari ple d'animals humanitzats, monstres interiors que prenen formes i persones que no troben el seu lloc. Cançons que ens porten a l'amor i lletres poètiques, iròniques i amb grans referències literàries. Seguidament, al voltant de la mitjanit, Adrià Puntí va pujar a l'escenari íntim de la Sala Sarau. En un ambient distès, el cantant de Salt va oferir un concert estès amb grans temes de la seva llarga trajectòria i on va saber interactuar amb el públic que va riure en més d'una ocasió. Cançons com Tornavís, Prohibit o el conegut tema d'un papa a la Catximba i els rostolls d'Angelina van fer cantar el públic assistent. Adrià Puntí tornava a Cardedeu després de fer un concert improvisat ara fa 9 mesos. El Sant Jordi passat es va presentar al mateix Tarambana per fer una actuació d'aquella sorpresa que tant agraden a l'artista gironí. Aquest cop ens va tornar a delectar amb la seva música i les seves declaracions, i és que ell no és de rei, sinó de república. No li agraden els concerts amb un guió preestablert, per això se'l salta sempre que pot, i no li agraden els concerts iguals.